Hola, em trobo a Kanchanaburi i bueno, aquest és el famós pont sobre el riu Kwai. Aquí és on les tropes japoneses van construir aquest ferrocarril que va anar fins a Birmània i on va morir moltíssima gent aquí construint aquest ferrocarril de la mort. Bueno, n'havia sentit molt a parlar, no? Sobretot per la pel·lícula, no? No he llegit la història, n'havia sentit a parlar per la pel·lícula que es va fer commemorant la història que té aquest pont i aquesta província, i bueno, doncs ara tinc l'oportunitat i tinc la sort de poder estar aquí a Kanchanaburi, a la província de Kanchanaburi, ben bé davant del pont. Ara d'aquí una estona aniré cap allà i travessaré el pont i bueno, ja quina sensació tinc, doncs aquí, bueno, aquí teniu el riu Kwai. Sí. I el pont sobre el riu Kwai. Bueno, doncs ara me'n vaig cap al pont, aviam què tal, Vinga.